estem arribant ara al peatge de la Selva. Ja tampoc pagarem, tenim el tiquet aquí, cosa de la Roca del Vallès, que és on hem agafat el tiquet, i ara de buscar el manual per no pagar. Està aquí. Bueno, ara arribem. Hola. No volem pagar. 4,15 €. No, tu no gravarem. Tranquil. No sortiràs. Eres, abre, por favor. Ara pren nota de la matrícula. Esperem a veure si ens obre la barrera o no ens obre. Va prenent nota i ens l'obren. Adéu. En vermell, Sona l'alarma també. Bueno, doncs ja n'hem passat una altra. 4 € que havíem de pagar a l'autopista de Manresa, a la C16, i 4,15 € que havíem de pagar a la P7. Doncs imagineu quants caldrà d'això. Ja està, ja no tenim cap més peatge ara fins a casa. Bé, doncs ja ho veieu, que si ho fem uns pocs, potser no passa res, però si ho fem entre tots, realment, com ja van dir, no sabran què fer. Ens hi hem de sumar tots en aquesta iniciativa. D'acord? Vinga, adéu-siau.